De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Gràcies, tot això és la nostra careta. Bé, avui... Futbol sala. El primer que t'he d'explicar és que hem triat els efectes sonors d'aquesta secció per obra i gràcia a Jordi Cortines en funció del futbol sala. Aleshores, nosaltres volíem tenir un xiulet d'àrbitre de futbol, una trompeta de hooligan de futbol sala, una pilota de futbol sala i unes espinilleres, però, malauradament, no tinc xiulet d'àrbitre, no existeixen els hooligans amb trompeta al futbol sala, les pilotes de futbol sala no fan soroll i els jugadors de futbol sala no porten espinilleres. Així que el que tenim de banda sonora és un xiulet flauta, una trompeta de joguina, unes mitgetes de futbol sala que no fan soroll, exactament, i la gran protagonista, la pilota que parla, que és una pilota que li apretes el nas i diu coses aleatòriament. Molt bé. Aquest és molt bo. Sí, gràcies. Ja està, sisplau. Aleshores m'he documentat, he anat a la biblioteca, quedaríeu parats a la quantitat de llibres de futbol sala que hi ha a la meva biblioteca, en total 4. Aleshores jo els he triat una mica per les portades. El primer que he triat es diu... 250 actividades sociomotrices de futbol i futbol sala. Aquest l'he triat perquè la portada, l'activitat sociomotriz que proposa és una mica tocar-se el paquet, val? Ho dic perquè encara no són les 5 de la tarda i es poden dir aquestes coses, no és hora infantil. Mireu aquesta portada, mireu la cara d'aquest noi i digueu-me què s'està tocant. És una portada una mica desagradable. De totes les fotografies de senyors jugant a futbol han triat un senyor tocant-se el paquet. Bé, sí. I el segon llibre que he triat de futbol sala es diu... Futbol sala, tàctica defensiva. Exacte, ai, ui, ui. La foto que han triat per aquesta portada com a tàctica defensiva és rebentar-li el cap al porter. O sigui, surt un porter que agafa la pilota i un senyor que clarament li està a punt de rebentar el cap. Us ho ensenyo perquè doneu fer per antena. Nosaltres no aboguem per aquesta estratègia. Bé, aleshores, amb aquests llibres no farem la secció perquè la farem descobrint-vos un fet estrepitosament sorprenent. Jordi, sisplau. Resistència analògica! Gràcies, tot això és la nostra careta. Bé, avui... Futbol sala. El primer que t'he d'explicar és que hem triat els efectes sonors d'aquesta secció per obra i gràcia a Jordi Cortines en funció del futbol sala. Aleshores, nosaltres volíem tenir un xiulet d'àrbitre de futbol, una trompeta de hooligan de futbol sala, una pilota de futbol sala i unes espinilleres, però, malauradament... No tinc xiulet d'àrbitre, no existeixen els hooligans amb trompeta al futbol sala, les pilotes de futbol sala no fan soroll i els jugadors de futbol sala no porten espinilleres. Així que el que tenim de banda sonora és un xiulet flauta, una trompeta de joguina, unes mitgetes de futbol sala que no fan soroll, exactament, i la gran protagonista, la pilota que parla, que és una pilota que li apretes el nas i diu coses aleatòriament. Molt bé. Aquest és molt bo. Sí, gràcies. Ja està, sisplau. Aleshores m'he documentat, he anat a la biblioteca, quedaríeu parats a la quantitat de llibres de futbol sala que hi ha a la meva biblioteca, en total 4. Aleshores jo els he triat una mica per les portades. El primer que he triat es diu... 250 actividades sociomotrices de futbol i futbol sala. Aquest l'he triat perquè la portada, l'activitat sociomotriz que proposa és una mica tocar-se el paquet, val? Ho dic perquè encara no són les 5 de la tarda i es poden dir aquestes coses, no és hora infantil. Mireu aquesta portada, mireu la cara d'aquest noi i digueu-me què s'està tocant. És una portada una mica desagradable. De totes les fotografies de senyors jugant a futbol han triat un senyor tocant-se el paquet. Bé, sí. I el segon llibre que he triat de futbol sala es diu... Futbol sala, tàctica defensiva. Exacte, ai, ui, ui. La foto que han triat per aquesta portada com a tàctica defensiva és rebentar-li el cap al porter. O sigui, surt un porter que agafa la pilota i un senyor que clarament li està a punt de rebentar el cap. Us ho ensenyo perquè doneu fer per antena. Nosaltres no aboguem per aquesta estratègia. Bé, aleshores, amb aquests llibres no farem la secció perquè la farem descobrint-vos un fet estrepitosament sorprenent. Jordi, sisplau. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.